El préstec de còmics a les biblioteques municipals de la demarcació de Barcelona es va incrementar un 20% l'any 2009 respecte al que s'havia fet l'any 2008. Aquesta dada demostra l'interès creixent que hi ha entre els lectors per aquest gènere. Per difondre encara més la lectura de còmics entre els usuaris i usuàries de les biblioteques, la Diputació de Barcelona ha editat un cartell amb personatges de còmic elaborat per un grup de treball del Col·legi de Bibliotecaris de Catalunya. Aquest cartell ja es pot veure a les dues biblioteques de Gavà. Aquest és el cartell que ha dissenyat el grup de treball del Col·legi de Bibliotecaris de Catalunya per animar els usuaris de les biblioteques a llegir còmics. Els personatges que hi apareixen són els protagonistes de Black Sad, unes vinyetes d'intriga creades per Juanjo Guarnido i Juan Díaz Canales. El coordinador d'aquest grup de treball és Jaume Vilarrubí, bibliotecari de la Josep Soler Vidal i impulsor d'aquesta iniciativa per fomentar la lectura d'aquest tipus de relat. Té molta força i és una imatge molt xula i nosaltres el que buscàvem és una imatge que, per una banda, no es pogués vincular amb àrea infantil, sinó que és com una cosa d'adults i que a la vegada tingués coloridos, és una imatge que fos impactant i crec que ho hem aconseguit força, no? Amb aquesta iniciativa es vol fer encara més difusió d'unes historietes que ja tenen milers de lectors. Només en l'any 2009, les biblioteques de la província de Barcelona van prestar 540.000 còmics, una xifra que s'ha duplicat en els últims 5 anys. Aquest increment es deu a diversos factors. D'una banda, hi ha més biblioteques de l'any 2010 que fa 5 anys que s'obren més biblioteques. Per altra banda, hi ha una clara aposta també a la Diputació, que fa uns anys va duplicar el fons per compra de còmics a les biblioteques. Els còmics s'interessen a un nombre cada cop més ampli de lectors, en part per la difusió que es fa als mitjans de comunicació. Els que tenen més èxit entre els infants i joves són els manga, els que únicament poden fer ombra Mortadelo i Filemón, que agrada a gent de totes les edats. La Biblioteca Josep Soler Vidal està especialitzada en còmics i, de fet, té un fons de més de 3.500 exemplars, amb un volum de préstec anual d'uns 6.400 llibres d'aquesta temàtica. A més, l'equipament du a terme el projecte Còmics dins una maleta amb els centres de secundària de la ciutat, on fan arribar les historietes amb un més alt contingut social i pedagògic.